Sembla que diu, no, medi ambient, això està molt xulo, tal. I la sonoritat per fora i per dins, i no sé què. Ell és secretari de Medi Ambient. Exacte, per la Conselleria d'Agricultura i Medi Ambient. Conselleria d'Agricultura i Medi Ambient i el número 2, secretari de Medi Ambient. Com dic, aquesta és la seva trajectòria més pròxima, però ell porta una dilatada carrera com a periodista a Canal 9 i jo el vaig conèixer sobretot amb motiu de la seva implicació en l'aleshores comitè de redacció, un comitè format per periodistes, càmeres, treballadors bàsicament de la radiotelevisió valenciana, que treballaven de manera absolutament altruista per explicar i denunciar les manipulacions que la cadena pública feia en la seva agenda informativa diària. I des d'aquesta experiència com a periodista i com a polític, diguem més recent, pense que el seu testimoni ens pot ser de molta utilitat. Ja he vist que en la vostra bateria de preguntes que li he remès n'hi ha inquietuds dels dos àmbits. Crec que a més el fet que avui estigui així lligant-ho a l'actualitat més immediata també té interès, en el sentit que sabeu que avui una de les organitzacions de Compromís està celebrant un referèndum per decidir de quina manera es presenta a les pròximes eleccions generals, i això d'alguna manera també, directament o indirectament, crec que també implica a Julià. No hem tingut temps pràcticament de parlar prèviament, m'he limitat a enviar-li les preguntes, ens hem fet un cafè baix i res. El pla, com sabeu, és que ell fa una primera intervenció, aproximadament d'un quart d'hora, 20 minuts. En principi tractarà de respondre a aquelles qüestions que li semblen més rellevants d'allò que heu preparat, i a partir d'ahir obrim un torn totalment obert per a que li llanceu preguntes, espero que siguin incisives, directes, i ell confia també que vos les respondrà sense esquivar ni cap. Doncs Julià, com vulguis. Molt bé, moltes gràcies. El dia comença a les 8:30 clavant en una batidora i per això no he tingut temps ni de parlar ni de res, perquè una cosa s'encadena una cosa amb l'altra i la veritat és que és una voràgine prou accelerada amb tots els perills que això té, que jo crec que això també ho podem comentar, que és una de les vessants de l'activitat del gestor polític o del governant, per dir-ho així. Jo dic governant i en fi no m'acaba de veure en això, però bueno, que és això, que et claves en una voràgine tan sumament estressant i tan àmplia que moltes vegades tens la sensació que quan pares un moment tens la sensació que en realitat no te n'has adonat de la meitat de les coses que has fet i que els matisos se t'escapen i que acabes pensant que tot està entre les parets de 4 despatxos o amb gent que té molts diners a invertir o molts diners a gestionar aquestes coses i se't poden escapar alguns detalls del que és la vida real. Per tant, en aquesta situació estic jo ara. També veig que la classe ha canviat un poquet, perquè l'any passat no hi havia xics, és a dir, hi havia 2 xics només, i ara veig que està la cosa més repartida. També és de veres que serà per una densitat d'algun tipus, que els xics tendeixen a caure cap al fons i això, però no sé, serà una qüestió de densitat física o una cosa d'aquestes, no sé. Però bueno, la realitat és esta, està bé que siga més això, perquè jo he comentat més d'una vegada arran d'aquell dia que dic, bueno, en fi, no hi haurà xics en les pròximes generacions de periodistes, però bueno, no sé si es perdria gran cosa, perquè la major part del periodisme fins ara l'han fet xics i així n'han anat, però bueno. En fi, i una altra cosa que també he de dir és que per culpa de tot la meva vida que us he contat d'entrada, fa que li he prestat menys atenció a les preguntes del que li havia fet l'any passat, que sí que me les vaig mirar amb més atenció. Aquestes me les vaig mirar ahir tornant del viatge que et deia a la Vega Baja, on vaig tindre una reunió amb els regants del rec tradicional de la Vega Baja del Segura, que és una cosa que existeix i de la qual jo me n'ocupe,
I tornant, com que Orihuela està molt lluny, vaig tindre temps de mirar-me més o menys les preguntes. Jo la primera cosa que vull deixar clara és que jo soc ara igual de polític que era fa un any, 2, 5 o 10. És a dir, jo crec que les persones som polítiques, totes, i la diferència està en que quan fas de periodista o de xòfer o de camata, fas la política d'una manera, en l'àmbit de la ciutadania, i quan et converteixes en aquest cas meu, secretari autonòmic de Medi Ambient i Canvi Climàtic, la fas d'una altra manera. Però jo el primer que vull dir és que jo tinc la sensació que he sigut polític sempre, i crec que a més crec que està bé i que crec que ho som tots. Jo l'altre dia explicava que mon pare necessita unes qüestions de dependència i tot això, que no li acaben d'arreglar allà en Barcelona, perquè suposo que com que estan tan enfrascats en les qüestions de la independència no acaben de fer esment de les qüestions més socials i se'ls escapa algun detall, però el cas és que quan ma mare va a l'Ajuntament allí a queixar-se que a mon pare no li arriba l'ajut de dependència, ma mare està fent política en aquest moment, però política jo crec que de màxim nivell ciutadà. Per tant, crec que jo he sigut polític també tota la vida, o quasi tota la vida, i en aquest sentit el que ha canviat és la ubicació des de la qual la faig i també la responsabilitat. Quan tu fas política com a ciutadà, que només tens responsabilitat, com aquell que diu, sobre la teva pròpia consciència, i en canvi quan la fas des d'un lloc de govern o d'un lloc de representació institucional, tens una responsabilitat afegida, que et deus a la gent i has de ser coherent amb determinades coses que has compromès, etc. No tinc la sensació, estic absolutament convençut que la meva carrera periodística, que no ha sigut gran cosa, tot sigui dit, ja s'ha acabat. És a dir, jo he passat pàgina i jo ja no puc tornar. Crec que és molt difícil que torni. Vull dir, sí, puc tornar, un dia puc tornar a ser redactor de successos en el Levante, per dir alguna cosa, puc ser fins i tot redactor de política en les províncies, a lo millor fins i tot, però més enllà d'això jo no puc aspirar, crec que no seria massa coherent que jo aspirara a determinats càrrecs de responsabilitat en el que és la gestió política, la gestió periodística, després de vindre d'una gestió d'administració política marcada. Jo aquesta sensació la tinc. També és cert que tot el que ha sigut la meva carrera en Canal 9, i això és una de les coses que també està molt plantejat en les preguntes que heu anat fent, jo tinc la sensació que en Canal 9 s'ha fet molt poc periodisme. No vaig a dir que no s'ha fet cap periodisme, perquè això sempre pot ser injust, però en general jo crec que s'ha fet molt poc periodisme. Per tant, no tinc massa complex en el sentit de dir que no és aquest el model al que s'ha d'aspirar quan es contraposa la posició d'una persona gestor polític i la posició d'aquesta persona periodista en relació amb el meu cas concret, perquè en Canal 9 s'ha fet molt poc periodisme. Jo crec que en Canal 9 s'ha fet política, però no política en el sentit que es manipulava a favor bàsicament del Partit Popular, començament del PSOE, amb unes magnituds menors, però després del Partit Popular, sinó que s'ha fet política en el sentit de posar els mitjans i posar el periodisme al servei de la propaganda en lloc de posar-ho al servei del que és la democràcia, que és tindre informada a la gent. Doncs jo tinc la sensació que jo quan dic deixar el periodisme no estic dient deixar res, perquè jo tinc la sensació que jo n'he fet molt poc de periodisme. És de veres que els primers anys a mi crec que em canvien a esports l'any 97 o 98, ja no ho recordo exactament, però en realitat era per un mes, em van dir que me n'anara a reforçar esports un mes, perquè com que a mi m'agradava l'esport i tal, que un mes me n'anara a reforçar esports. Jo ja sabia que no era un mes, que la cosa anava a durar més, i va durar tant com que si no tanquen la tele encara estaria segurament, o si no em tiren de la tele, encara estaria allí reforçant esports durant un mes, que tenia la mateixa noció del temps, tenien més o menys la mateixa noció del temps que del periodisme, no tenien ni
ni idea ni d'una cosa ni de l'altra segurament, no? O tenien molt mala fe, que jo crec que és el que passava. Llavors, jo només tinc la sensació d'haver-ho fet durant aquella època i després jo crec que el millor periodisme que jo he fet allí en Canal 9 ha sigut un poquet el que feia amb altres companys que estaven amb mi en el comitè de redacció, gent que participava. Robert és un d'ells, que sempre també va ser membre del comitè de redacció, almenys 3 o 4 anys, com a mínim, o 5, que fèiem aquesta tasca de, d'alguna manera, fiscalitzar el no periodisme que es feia en Canal 9, per d'alguna manera, no sé si recordeu allò de l'Expresso de Medianoche, quan aquell el tanquen a la presó, que estan tots bojos, i ell dona les voltes al pati just al revés, mentre aquella gent que està boja dona les voltes en una direcció, ell la dona al revés per adonar-se'n i per recordar, no oblidar-se mai, de que ell no és com els altres. Nosaltres fèiem un poquet aquesta tasca també, que era la de dir, hi ha una altra manera de fer periodisme, el que fem nosaltres no és periodisme i el periodisme hauria d'estar en aquesta línia. Tampoc nosaltres teníem la veritat absoluta, però sí que considerem que s'havia d'anar en aquesta línia. Dit tot això, jo crec que nosaltres vam fer allí una tasca important, i això també s'ha plantejat en algunes de les preguntes, que és que algú deia, utilitzava una expressió en la que jo estic absolutament d'acord, que deia, tu creus que els periodistes de Canal 9 han estat a l'altura de tal? La resposta és no. És a dir, els periodistes de Canal 9, els treballadors en general de Canal 9, no hem estat a l'altura de la responsabilitat social que teníem com a treballadors de la radiotelevisió pública, perquè nosaltres teníem una responsabilitat social per la qual ens pagava la ciutadania, però a més, perquè està en la pròpia elecció de la faena que tu tens. És a dir, jo crec que si tu no tens el prurit de fer el periodisme d'una determinada manera, que és la manera de tindre com a vocació el servei a la gent i la necessitat de satisfer el dret a la informació de la gent, el millor que pots fer és dedicar-te a una altra professió, perquè diners no vas a guanyar massa, fins i tot baixant els pantalons no vas a forrar-te tampoc, vull dir, quasi és millor triar una altra opció. Si tu no vas a mantindre això, jo que es pot guanyar més diners quasi bé, anava a dir treballant en una gasolinera, vull dir, doncs això, sí, vull dir, no. Jo crec que això ho hem de tindre clar, i vosaltres que teniu molts anys per davant, jo crec que valdria la pena que ho tingueu clar, perquè és que si no, treballareu fatal, us ho passareu fatal, i al final, quan arribeu als 40 anys, tindré una sensació de frustració equivalent a la que jo veig al voltant meua quant als companys. Per tant, diguem, deixar el periodisme al començament és una bona opció si no vas a fer-ho d'una determinada manera. I llavors entrarem ja en el, diguem, si jo crec que en el futur hi haurà possibilitats de fer el periodisme com jo crec que s'ha de fer i no com majoritàriament es fa, perquè jo soc optimista per naturalesa i jo crec que sí que pot passar, però també depèn de cadascú de vosaltres, de vosaltres i dels altres i dels altres i dels altres. Llavors, jo el que crec és que no es va estar a l'altura per totes aquestes circumstàncies, però sí que crec també que això és així i nosaltres ens vam equivocar, i es va equivocar el conjunt dels treballadors de Canal 9 i de Ràdio 9 quan pensaven que, diguem, no oferint resistència anaven a preservar els seus llocs de treball, perquè, i això jo ho he defensat en articles i allí en la casa molt de temps, que jo pense que quan tu perds el producte t'estàs condemnant a tu mateix, és a dir, doncs això, tornant a la gasolinera, si aquesta gasolinera, diguem, defraudant la gasolina que posa, acaba posant aigua, molt bé, igual guanyarà diners un determinat moment, però hi haurà un moment que aquesta gasolinera ho ha de tancar perquè no hi haurà cap cotxe que passi allí, s'haurà convertit en una gasolinera inútil. I nosaltres érem una gasolinera inútil, érem un mitjà de comunicació inútil, només servíem en tot cas als 4 del Partit Popular que estaven governant i que els servien de propaganda. De que ja no li érem útils, doncs va tancar, perquè el dèficit era de quantos, 30 milions, 40 milions, 150 milions de pressupost, això era inaguantable, farem col·legis, farem hospitals, vendrem això, i així no guanyarem les eleccions, perquè la gent no està en Canal 9, amb la qual cosa els càlculs de l'estadista Alberto Fabra, que ara està aparcat en el Senat, al costat del cementeri d'elefants, no ho dic perquè estic al costat de Rita Barberà, sinó perquè en general és un cementeri d'elefants, allò no, jo sí que crec que és un cementeri d'elefants. Llavors, jo crec que aquesta era la qüestió que nosaltres no teníem clara. També crec que és de veres que hi va haver gent allí que des de la redacció que varen fer, jo crec que jo em compto entre ells, una tasca de resistència
el millor que vam poder, és a dir, a mi quan es critica des de fora el que va passar i el comportament dels treballadors de Canal 9, una vegada dit tot això que he dit, que és absolutament cert des del meu punt de vista, quan es critica jo només faig dues reflexions. Quan es critica des del periodisme valencià, jo pregunto on estan els referents del periodisme valencià, diguem, grans mitjans de comunicació, no dic jo que no hi hagi un bloguero no sé on que faci una tasca molt important en aquella especialització que té, que pot ser la denúncia de casos d'agressions al medi ambient, per dir alguna cosa, que si existeix, no dic que aquest xaval o aquesta xica no estigui fent un bon periodisme, però de grans mitjans de comunicació jo no vaig acceptar lliçons de ningú, del Levante, del País, del Mundo, de les províncies, de l'ABC, de la Razón, de la SER, de Onda Cero, de la COPE. És que no veig un referent periodístic que a mi em servisca perquè em donen lliçons. Vull dir, jo estic fart de veure les portades de Levante 4 dies abans de que a Rus l'en portaren per davant amb les mans juntes, fent-li el cul gros a la Diputació perquè la Diputació posava diners en Levante. Per tant, i és un referent que de bon periodisme, ja no vaig anar més arrere per un referent de periodisme, diguem, presentable, que si el comparem a no sé, a la Razón, a la COPE o a altres mitjans. Per tant, aquesta és la primera qüestió, que és, a veure quin era el nostre referent, perquè jo crec que el periodisme és igual, treballes en la COPE que treballes en Canal 9. Jo crec que treballar en un mitjà públic no et dona més responsabilitat com a periodista de la que tens en un mitjà privat. Vull dir, en fi, no sé, això, una tablet és igual tablet, treballes en Canal 9 o treballes en la COPE. I si la tablet cau a terra i es trenca, és igual en la COPE que en Canal 9. Altra cosa és que tu després pugues tindre una visió de les noves tecnologies diferent i una aposta estratègica, però es trenca igual. I la segona cosa és que quan des de la ciutadania se li diu als treballadors de Canal 9 vostès ens han defraudat, vostès ens han... tenen tota la raó, però també haurien de fer una tasca d'introspecció i pensar, perquè això ens passava a nosaltres quan estàvem allí, quan fèiem aquests informes del comitè de redacció, que si no els coneixeu, segurament sí que els coneixeu perquè els heu mirat, igual algú de vosaltres els ha mirat per la sessió d'avui, però jo us animo que us els mireu, vull dir que una tasca feta amb molt poquets mitjans, contra la voluntat absoluta de la direcció, però que allí jo crec que, amb tota la modèstia, perquè jo era una de les persones que participava, jo crec que no hi ha un treball paregut en tot l'estat espanyol de seguiment d'informatius i no ara diguem que en l'època decadent del Partit Popular, quan ja hi havia tot això, no, en l'època dura on així els Ferraris passaven pels carrers de València, quan els vaixells surcaven les aigües que així posaven pel Túria, tot això, quan tot això passava, quan érem la hòstia, la rehòstia i tal, nosaltres fèiem aquest tipus d'informes. I a mi em pareix que és interessant que us els mireu perquè jo crec que allí hi ha un treball molt adequat. Doncs bé, quan nosaltres fèiem aquest treball, era molt frustrant que tu estigueres fent aquest treball, frustrant, bé, la vida és molt dura, això ja ho sabem i per tant jo no vaig a plorar això, però tu feies això, denunciaves, els mateixos mitjans que ara ens diuen, però els periodistes de Canal 9 no se quejaron, els mateixos mitjans no publicaven ni una sola ratlla de 100 folis del treball contracorrent de 100 folis de treballadors que es queixaven de coses que ells ni s'atrevien a pensar en els seus mitjans. Allí no eixia res, en Levante sí i en el País també, però no eixia res en les províncies, no eixia res en ABC, no eixia en els que més crítics són ara. Però és que sobretot el que passava és que després es convocaven unes eleccions i el partit que estava en la gènesi de totes aquelles denúncies, diguem, de democràcia o de manca de democràcia que tu acabaves fent, no només no es veia afectat per allò, sinó que multiplicava els seus vots. I tu, al directiu que li deies això no està bé com ho fem, al dia següent se't mirava i et deia, bueno, ara què? Vull dir, sou uns pringats que aneu contracorrent, no us fa cas ningú i no teniu menys futur que un espillassor, i tu continuaves allí picant pedra, això s'ha fet allí i crec que vaig una cosa per l'altra. I
I després, l'altra cosa que també és molt recurrent en les vostres, bueno, jo hauria, m'enrotllaria, no? Perquè a més tot això que estic parlant ara, que jo això ho parlava molt fa 3 o 4 mesos, m'hi dedicava molt a parlar d'aquestes coses, ara les tenia molt abandonades i d'alguna manera esteu pagant ara vosaltres, diguem, tot el mono que tinc de parlar d'aquestes coses, perquè ara parle de residus, d'aigua, de medi natural, de prevenció d'incendis i aquestes coses. Llavors, a mi en realitat el cos el que em demana és parlar d'això que estic parlant ara, no? I per tant, d'alguna manera esteu pagant vosaltres això. Però després l'altra cosa que plantegeu és el tema del futur de Canal 9, una cosa que també apareix molt en les preguntes que feu, no? Bueno, jo la primera cosa que vull dir és que jo crec que el meu govern, perquè jo faig part del govern, no ha fet bé el tema Canal 9, no l'hem gestionat bé. Crec que els extreballadors tampoc ho han fet bé, és a dir, jo crec que s'hauria d'haver arribat a un acord previ a les eleccions, perquè després de les eleccions era molt fàcil suposar que el nou govern anava a tindre una allau de problemes tan grans que centrar-se en Canal 9, una cosa que a més requereix una inversió potent, encara que no hagi de ser com la que era en els anys gloriosos dels Fórmula 1 i dels vaixells, requereix diners i per tant això diguem que ralentissa, l'allau de feina ralentissa la teva dedicació a una determinada cosa, però jo sí que crec que no ho estem fent bé perquè no estem sent massa coherents amb el discurs global que es feia abans de les eleccions i que s'hauria d'haver concretat i que no hauria donat peu a que ara les coses es feien d'una altra manera. Des del meu punt de vista, vosaltres plantegen algunes preguntes allò de què ho fem, amb els vells o amb els nous, no? Jo particularment crec, la meva tesi des del primer dia ha sigut que, amb la mateixa filosofia, que el dia abans que tancara Fabra la televisió, els sindicats, el comitè d'empresa, va estar disposat a retallar la plantilla al màxim per tal de donar-li viabilitat, en aquesta mateixa línia, i si voleu, amb 2 passades més de cepillo, que diria Alfonso Guerra, amb 2 passades més encara, s'hauria d'haver arribat a un acord per a que tornara tota la gent que hi havia a Canal 9, es tancaren tots els fronts judicials, per tant, que hi havien oberts, i immediatament al dia següent s'aplicara aquest acord de passar el cepillo que jo deia, i si en lloc de 1.600 els càlculs venien a dir que hi havien d'haver 700 treballadors, 750 treballadors, que es marcara allí, i que hi hagués un acord previ amb el comitè, igual que el comitè estava disposat a arribar amb Fabra en el seu moment, que s'hagués arribat ahir amb este nou govern i que la gent que volguera tornar, que tinguera la plaça del 750, haguera de tornar els seus diners, les seves indemnitzacions, si és que no s'ho havia gastat encara, i pogueren tornar, eixos. I que es marcara, diguem, en un termini curt, un marge de 150 persones, 200 persones, no sé exactament quantes serien, que amb una etiqueta o amb un paràmetre de nous perfils professionals, perquè en 1989 no té res que veure amb 2015, que hi haguera un marge per incorporació de nous professionals a través d'una iniciativa de concurs, oposició, dieu-li com vulgueu. I d'alguna manera satisfer les dues coses, perquè és evident que no es pot fer una televisió nova tot amb dinosauris de l'any 89, per dir-ho així, això és evident, però també és evident que aquests dinosauris de l'any 89, com tants i altres, tenen uns drets laborals que ara, si no fem les coses bé, el que pot ser és que acaben, diguem, encallant i acaben demorant encara més la posada en marxa del mitjà, amb la qual cosa no entraran ni els dinosauris, ni les noves generacions, ni sobretot tindrem al País Valencià una cosa que jo crec que necessitem més que l'aire que respirem, que és mitjans de comunicació públics propis que d'alguna manera ens servisquen d'espill a la nostra societat, al nostre país, a la nostra gent, per veure què fem, què no fem, com ho fem, com no ho fem, i que servisca per posar en comú el que tenim. Jo vaig estar allí ahir en lo de la Vega Baja, i parlava amb gent i em deia, perdona, però es que yo el valenciano es que lo entiendo mal, no lo entiendo, ¿no? Gent d'Orihuela, ja sé que Orihuela està molt al sud, però jo li deia, hòstia, i Canal 9 no ha servit ni perquè tu entengues el valencià. Bueno, no, porque tal, es que era una mierda, no lo veíamos, no sé cuánto, tal. Bueno,
encara que només sigui per això, aquest país ho necessita, però sobretot ho necessita des del meu punt de vista. Jo no sóc especialment nacionalista, ni especialment, encara que tinc ulls en la cara, sé d'història i sí que em considero valencianista, però encara que només siga, per a mi hi ha una cosa encara més important que la qüestió cultural i la qüestió d'això, que és la qüestió estrictament democràtica, és a dir, no pot ser que l'agenda política d'un país amb institucions pròpies no tinga un mitjà públic que d'alguna manera servisca de plataforma perquè es posen en comú les coses. No pot ser que la nostra agenda política, la nostra agenda comunicativa, quan nosaltres tenim unes eleccions autonòmiques que votar, vinga marcada per La Sexta, per Telecinco, per Antena 3, per l'Espanyola, per la SER, per no sé quantos. Necessitem mitjans de comunicació públics potents, perquè si no ho deixem tots en mans dels altres i no pot ser. El de Compromís em pareix un miracle, no? Perquè en el fons el que no pot ser és que això, que la nostra agenda política, els referents, siguin tot externs, perquè així o et lliixes els diaris, i sabem que ho llig molt poqueta gent, i a més, ja ho he dit abans, els diaris valencians no són referències professionals com per tirar coets, no pot ser que aquesta sigui la referència amb la que nosaltres, perquè quan nosaltres votem, el govern de la Generalitat, no el govern de la Generalitat, sinó les Corts Valencianes, ho hem de fer en clau valenciana, no podem votar ara que hi ha tot el debat i si voleu entrem, que després, ara que hi ha tot el debat de la candidatura, de com es farà la candidatura o com s'integrarà o com deixarà d'integrar-se Compromís en la candidatura, quan nosaltres parlem d'àmbit valencià, vull dir això, és a dir, àmbit valencià, si no hi ha un àmbit valencià de mitjans de comunicació públics que servisca de plataforma on tot el món siga conscient de les coses que estan passant, malament anem. La possibilitat de refer el periodisme o de donar-li una volta a això és molt fotut, perquè la qüestió dels mitjans privats, dissortadament, majoritaríssimament, els mitjans privats responen a interessos econòmics dels seus propietaris o interessos polítics dels seus propietaris, que en el fons són també interessos econòmics, perquè darrere de determinades línies editorials el que hi ha també no és tant l'interès polític de que guanya el Partit Popular perquè guanya el Partit Popular, sinó perquè o el Partit Socialista o Compromís o qui siga. Bueno, Compromís, la veritat, de mitjans no en tenim masses, però bueno, sinó que després el que es tracta és de veure com aquest govern que jo he ajudat a arribar al poder m'ho tornarà en forma de publicitat, de diners o de lo que siga, directament al meu mitjà o a alguna de les empreses del meu grup que igual té bancs que té mitjans de comunicació, per dir alguna cosa. Llavors, jo crec, per tant, que el germen de la solució està en els mitjans públics i en una cosa que jo porto molt de temps predicant i que jo espero que en el futur Canal 9, siga quan siga, es posi en marxa, que és que des del meu punt de vista el germen de la solució, que és molt xicoteta, però a mi ningú me n'ha donat un altre, més enllà de la bona fe de la gent, de la bona fe dels empresaris, de la bona fe dels polítics, i de la integritat suïcida dels professionals. Per tant, la meva, més enllà d'aquestes coses que a mi em pareix que allò de sí, però hi ha alguien más, doncs l'alguien más per a mi és que el funcionament de la redacció d'informatius dels futurs mitjans públics valencians, el funcionament estiga condicionat per la pròpia redacció. És a dir, que no es puga fer, una cosa, vaig anar encara a lo concret més concret, que no es puga fer dins de la redacció, des del cap d'informatius cap avall, ni un sol nomenament sense la votació a favor vinculant. S'hauria de buscar el percentatge, si és el 60, el 50, el 75%, però el vot vinculant de la redacció. És a dir, que quan el director general de la futura RTBB, que esperem estiga nomenat amb majories qualificades des de les Corts i amb un Consell de l'Audiovisual que ho puga vigilar tot, controlar tot o seguir tot. Més enllà d'això, que quan el director general es planteja nomenar a no sé qui, director d'informatius de Canal 9, haja de consultar a tot el que és la redacció, realitzadors, càmeres, periodistes, documentalistes, en fi, els 5 o 6 col·lectius que hi puguen haver, i que aquesta gent haja de votar si aquesta persona la consideren vàlida o no. Perquè és de veres que es poden crear errors i es pot caure en nomenaments que no siguin el més adequat. Però jo us asseguro que si a nosaltres se'ns haguera consultat els nomenaments en la línia que jo ho dic,
Anava a dir noms, però no ho vaig a dir perquè són gent tan insignificant que segur que no us en recordeu ni de cap d'ells. Cap dels que va ocupar la direcció d'informatius de Canal 9 i que eren comissaris mamporreros absoluts del Partit Popular hagueren ocupat el càrrec que van ocupar. I després d'això, jo crec que una televisió pública que té un departament d'informatius que funciona amb un mínim de qualitat democràtica, jo crec que igual que el contrari contamina tot el producte, jo crec que tot això haguera servit o serviria per dignificar tot el producte. I també pense que si es aconsegueix això i es millora la qualitat dels productes que es fan i per tant la qualitat informativa, igual que en un moment determinat es va posar de moda, diguem-ho així, i pràcticament, ara no estem en el millor moment, però molts mitjans disposen d'estatuts de redacció i tot aquest tipus de coses, jo crec que este germen també podria acabar contaminant els altres mitjans privats i un poquet per ahir, més enllà de la voluntat de l'empresari, de la voluntat del polític i tot això, es podria ajudar a que els periodistes tinguérem, els redactors, els càmeres, tinguérem un poquet més de facilitat a l'hora de concretar el que és la nostra vocació, que no és... Jo no crec que ningú tries fer periodista, tria estudiar periodisme per convertir-se en un comissari mamporrero d'un polític de nivell 23, com eren els que teníem a la Comunitat Valenciana. A mi em costa molt pensar que algú estudia periodisme per convertir-se en comissari de Rita Barberà o en comissari... Jo no m'ho puc creure, jo no m'ho crec, això. Per tant, crec que la vocació és una altra, però després la realitat, com que és molt puta, les hipoteques, els xiquets que mengen, el no sé quantos, tot això, fa que d'alguna manera a vegades tingués dubtes. Crec que l'altre podria servir per compensar això. Ja està, que m'he passat més de 20 minuts. Disposem pràcticament d'una hora, si volem, ja que tenim temps, ja ho hem comentat abans, hem estat pràcticament fins a les 6, una miqueta abans, si voleu, i per tant, ara la paraula és vostra. Asegurar la paridad entre hombres y mujeres dentro del Consejo. ¿Tú crees que es más importante asegurar esa paridad de 50% entre hombres y mujeres o que es más importante las actitudes, la formación, las experiencias para encabezar un cargo institucional? Hi ha una inèrcia social que fa que sistemàticament es pense en homes per ocupar això i no es pensa en homes perquè hi hagi objectivament una major capacitat, preparació, formació, no, sinó perquè és una inèrcia, perquè en les cúpules de quasi tot, en els debats del Pacte del Botànic, en les executives de no sé quantos, qui porta la batuta, en general, són homes. I es tendeix per una espècie com de caiguda en cascada en què es van repetint les formes. No estem com fa 30 anys, segurament, i realment s'està avançant, però jo crec que, encara que en aquest cas, i entre nosaltres, jo estic encantat que hagi sigut així, vull dir, vist 4 mesos després, jo estic encantat que hagi sigut així, en lo personal, més enllà de lo que vaig a dir després, jo crec que està bé que plantar és de dir no, anem a fer 50-50, encara que hàgim de buscar un poquet més, encara que ens puguem carregar algun tio que està preparat per ser conseller, ens el puguem carregar, perquè és que si no ens el carreguem a ell, ens estarem carregant per la via d'invisibilitzar-les, d'invisibilitzar-la, que no la coneixem, a una tia, per utilitzar el mateix argument, la mateixa tipificació, que també està igualment qualificada. Això en general. I ara, anant a lo concret, la que s'ha escollit com a consellera, que sí que és de veres que tot el lío de la meva caiguda des de la proposta de consellera a secretari autonòmic, la que s'ha posat, la persona que ocupa el lloc de consellera, és una persona que com a mínim, per no entrar en això, com a mínim està igual de preparada que jo, com a mínim, i que amb un perfil diferent, jo crec que tècnicament ella és molt millor que jo, i per tant jo crec que es va fer bé. Sí que és de veres que genera una certa injustícia concreta, que és, hòstia, jo pensava en este tio i no el puc posar perquè haig de posar a una senyora, una tia. Bueno, és injust, però és que hi ha una injustícia latent que és que passa per davant
d'això, de les dones, aquest tipus de càrrecs, i l'ocupen molt lentament. Jo crec que això s'està normalitzant i hem d'avançar. Per tant, jo crec que està bé. I també crec una altra cosa, i com que hi ha moltes dones, ho dic també per això, i sí que hi ha una cosa que jo sí que trobo que s'ha de dir de les dones en aquest sentit. En les reunions, que són reunions pesadíssimes, llarguíssimes, de les executives, de les permanents, del no sé quantos, quasi tots són tios. I quasi tots són tios quan hi ha moltes militants que són ties, però no venen a les reunions perquè... I llavors, en aquestes tasques això, de logística, per dir-ho així, de logística política, hi ha molts tios i això fa que es vagin perpetuant models. Per tant, és molt bo que hi hagi això, una consigna de dir no, anem a fer-ho, esforcem-nos perquè la trobarem, i en aquest cas nosaltres l'hem trobada. Jo crec que la nostra consellera d'Agricultura i Medi Ambient és molt bona, i si jo tenia capacitat per ser conseller, la puc aportar igualment des de la Secretaria Autonòmica, i crec que també està molt bé que es visualitzi això del 50-50, i a veure quan no ha de ser una cosa tan forçada, perquè és de veres que això que requeriria més temps, però Ximo Puig dona el govern un dilluns a les 12 del migdia. El diumenge aquell a la nit, allò va ser, brutal, el nivell de tensió, de negociació, allò va ser brutal, perquè cadascú tira per un cantó. I llavors jo estic encantat d'haver-ho viscut, encara que jo vaig ser un perdedor, que ara us ho dic amb tota sinceritat, no tinc ara cap tipus de... el nivell de ser secretari autonòmic és una cosa que jo en la vida havia pensat, per tant, no cal jugar en el Barça, no? Diguem, jo ara estic jugant en l'Atlètic de Madrid, però estic jugant Champions també, la qual cosa, jo estic més que satisfet. O sea, me da igual que sean más mujeres que más hombres, pero está llevando a veces a que a lo mejor este compromiso nos haga que las cosas se hagan peor que se podrían estar haciendo con personas más capacitadas. Sí que és de veres que teòricament pot passar això que tu dius, però, hòstia, venim de governs de 80% tios que dius, per favor, que no s'haguera fet este govern, vull dir, que hagueren sigut pitjor, perdoneu-me la broma, però haurien d'haver buscat molt sis ties tan incompetents com els 6 tios estos que han fet tan mal això, per tant tampoc és garantia de res una cosa i l'altra. Per què mai denunciar-ho en veu alta el que està passant en Canal 9? Però d'una forma més clara, o mobilitzar-se tots els periodistes que estàu veient tot el que estava passant, no sentiu com que s'estàu desenamorant d'aquesta professió? Dic, no sé, és que ho veig algo i m'agarra. És que jo crec que en la teva pregunta està la resposta, perquè tu planteges, anant a la segona part, tu dius, com veu aguantar allò, tal qual. Jo ja he explicat que no ho vam aguantar, és a dir, en Espanya només un periodista de qualsevol mitjà públic, només un periodista ha estat en les Corts, compareguent davant les Corts i dient-los als 90, en aquest moment no serien 89, jo crec que era abans de la reforma, crec que serien 79 o 80, o 81, no me'n recordo quan eren. El mal del que havien de morir, és a dir, el que estava passant allí, en aquella compareixença, un periodista de Canal 9 va dir aquella famosa història com a anècdota, després de donar tot allò famós de que Zaplana tenia prohibit que els càmeres de Canal 9 el gravaren pel perfil esquerre, això va eixir en tots els mitjans, ara s'haguera muntat l'hòstia en l'intermedio i tot això, en aquella època no hi havia totes aquestes coses, tot era més moderat, però això sí que va passar, però és que després passava tot l'altre, i et dic que en la resposta està, la pregunta està a la resposta, perquè la mateixa cosa que explica que s'accepte d'una manera normal que polítics d'un règim democràtic que són representatius dels ciutadans puguen fer rodes de premsa sense preguntes, si els periodistes no són, com li puc dir, capaços de plantar-se contra això, quan no tenen cap dependència, el seu sou no depèn del polític aquell que li convoca una roda de premsa i li diu no a les preguntes, però en canvi no es planta. La mateixa pulsió està, diguem, mercenària, dir-li com vulguis, o gregària, o dir-li com vulguis, és la que porta a que, no tots, perquè allí hi havia gent que sí, però tu no ets majoritari. I què va passar allí? Va passar que durant 6 anys es va fer aquesta tasca potent de resistència. Durant els 3 primers anys, o 3 anys crec, digui memòria, la direcció el que feia és
presentar els seus propis candidats a membres del comitè de redacció, però quan la gent votava en secret, com que la gent votava en secret, els seus candidats no els votava ni els que ells havien enxufat, ni ells que havien enxufat. I, diguem, els roïns, no?, eixien elegits membres del comitè de redacció amb el 85% del vot, una cosa així. Llavors, ells van arribar a la conclusió que havien de fer una altra cosa, que és, van mirar l'Estatut i van dir, l'Estatut posa que les votacions només seran vàlides si vota més de la meitat de la redacció. Quina era la recepta? Amenaçar, cridant al despatx, vine així, tu qui et paga el sou a final de mes? Les frases són textuals, no me les invente. Qui et paga el sou a final de mes? Si votes la setmana que ve en les eleccions al comitè, estàs despedit. I això passava així, jo això ho he escrit en articles posant el nom de persones que ho feien, com Pau Pérez Rico, que ara és el cap de comunicació del Corte Inglés. Dic per si alguna vegada teniu opció de triar entre el Corte Inglés i un altre lloc, que sapigueu on no aniria jo. Passava això, i llavors què van aconseguir? Que el primer any no ho van aconseguir, el segon tampoc, però el tercer van aconseguir. Va votar el 48, no sé quant % de la gent, no va ser vàlida la votació, per tant no hi va haver comitè de redacció i a partir d'ahir es va desagnar absolutament. I esta és la realitat. No va a haber canal no, sino que el hecho de que no lo haya, el fracaso de que no lo haya, depende en gran parte de una gente que es la que lo hundió y que aquellos que tendríamos la oportunidad de acceder a aquellos puestos, que sería no solo una oportunidad de renovación para el medio, para la sociedad, sino para el futuro del periodismo aquí en el País Valencià, no tenemos ningún otro. No m'he acabat d'explicar. Veu i vot la tenim, Ciutadans la tenim quan votem o quan eixim al carrer a demanar coses, o ara sí, però veu i vot en tenim sempre. Jo el que crec és que la gent que lo hundió no és majoritàriament, no són els treballadors que van fer una determinada feina i que jo he dit que no van estar, ja ho he explicat abans, que no van estar a l'altura i tot això. Això jo ho he escrit i, en fi, felicitacions dels meus companys no m'ha portat això, jo ho he escrit en articles de fa 10 anys, està escrit això, de que nosaltres no estàvem estant a l'altura, de que tot això, doncs jo crec que això és així, però sí que és de veres que nosaltres, doncs no sé què dir-te, els mecànics de la Volkswagen que estaven falsejant els motors, tindran alguna responsabilitat, però sí que realment tenia la responsabilitat eren els enginyers i els grans directius de Volkswagen que creaven, que donaven les ordres perquè passava. Què passava? Sí, doncs cadascú... No, acaba. Llavors, aquesta és la realitat. Llavors, jo el que crec és que els treballadors estos que en l'any 89, 90 no sé quantos i 97 crec que és, van fer unes oposicions, tenen uns drets laborals, tenim uns drets laborals, vull dir, jo m'hi compte, jo sé que jo no vaig a tornar, ja ho he explicat abans, jo no vaig a tornar a Canal 9, jo ja ho sé que no vaig a tornar a Canal 9, i no perquè m'hagi gastat els diners de la indemnització, que més o menys els tinc i els podria tornar, però per altres qüestions, perquè jo crec que ja està, que he passat la pàgina i ja està, però els treballadors de Canal 9 i de Ràdio 9 tenen unes oposicions i tenen uns drets laborals, i van exercir-los, perquè la llei els empara. Ells consideren que la llei els empara i per tant poden reclamar la seva plaça si consideren que hi ha unes incorporacions sense tindre en compte els seus drets laborals fruits d'unes oposicions que van passar. Per tant, això passarà i això demorarà la posada en marxa del nou mitjà que jo crec que és imprescindible que es creï. Ja ho he dit, per les noves generacions de treballadors relacionats amb el món de l'audiovisual i sobretot per la salut democràtica d'aquest país. Llavors, jo el que crec és que s'ha d'arribar a un acord per tal de que amb una retallada considerabilíssima, perquè allí sobrava moltíssima gent, amb una retallada molt gran es puga arribar a un acord i que no hi hagi denúncies. Vull dir que tota la gent accepti el pacte que s'oferisca, que es negocia amb el comitè d'empresa, igual que estava disposat el comitè d'empresa abans que Fabra tancara la tele a rebaixar absolutament això. I això genera un marge que poden ser 150 places, 200 places, per iniciar una renovació amb noves fornades de gent que seran
gent del periodisme, gent de la realització, gent del que siga, de la infografia, de moltíssimes coses. I crec que això és el que permetrà que a curt termini hi pugui haver incorporació de noves generacions de treballadors i al mateix temps també que es respecten els drets laborals, perquè aquests treballadors que puguen entrar ara, si d'ací 20 anys els hi tanquen la televisió i els hi diuen que se'n van al carrer, diran, no, perdona, jo vaig entrar en l'any 2015, tinc uns drets laborals i els vaig exercir. Doncs estos són els que exerciran els del 89. Los trabajadores de Canal 9 se han ido de rositas y se van a ir de rositas. ¿De rositas qué vols dir? Porque si no han participado activamente, han permitido, como los juicios en Nuremberg, en la que de repente todos los que estaban siendo enjuiciados decían, no, yo es que estaba en un contexto en el que no podía negarme a acatar órdenes. Que en un moment determinat passa unes oposicions i que crea una plaça i que per tant té uns drets laborals, però és que això no és subjectiu, que això és objectiu. Ja, però és igual, però els drets laborals no tenen res que veure amb la praxis professional. Tu pots estar en contra, jo ja ho he explicat, això ja ho he explicat, però els drets laborals, és a dir, que tu tingues un dret a mantenir un lloc de treball, vull dir, al marge de lo que tu fas, a no ser que es pugui denunciar judicialment el que tu estàs fent, i en el cas dels treballadors de Canal 9 no es pot denunciar judicialment, mentre no es pugui fer això, tu tens uns drets laborals, i tu moralment, políticament, democràticament, serà denunciable el que fas, cert, però això no va a limitar-te a tu o a deixar-te sense drets laborals, i si tu consideres que els teus drets estan vulnerats i el jutge considera que hi ha causa, doncs tu pots bloquejar la posada en marxa d'un mitjà i al final el remat de tot és que les conseqüències són negatives per a tot el món, però és que sobretot si ataquem o revisem el que han fet professionalment els administratius de Canal 9, què fem amb els administratius d'Imelsa, de Baersa, de la EPSAR, què fem amb estos? Quin ha sigut el polític que més vegades ha cridat per a dir això no és i com ho feia, a través de qui? Així, en Canal 9 jo crec que els polítics no havien de tocar. En Canal 9 arribava un punt en el que la direcció d'informatius via direcció de la cadena, és a dir, Canal 9 era la conselleria número 13 o 14 del govern de la Generalitat. Per tant, el cap d'informatius feia estrictament el que li havien manat perquè ell ja sabia el que estava fent. I després, ell tenia un grupet de 5 o 6 o 7 o 8 o 10 periodistes màxim que eren els que feien el treball brut. Després allí tu et trobaràs, i això era una de les dificultats en les que nosaltres ens trobàvem, de desenes i desenes de periodistes que deien no, jo faig el que vull. Clar, jo faig el que vull perquè jo, el caqui més gran de la vall d'Albaida, no? O no sé què, les grans inundacions de Pakistan, o totes aquestes informacions no es toquen, tu pots fer una informació correctíssima. Clar, el problema quin és? On està la manipulació? La manipulació no està en el redactat del periodista, la manipulació està en la selecció de l'agenda informativa que es tria, i això no ho fan els periodistes, això ho fa un determinat 3-4 caps informatius o amb responsabilitat informativa via este conseller del govern, que en aquest cas no es diu conseller sinó que es diu director de Radio Televisió Valenciana. Per tant, aquesta és la qüestió. Llavors jo no sé exactament qui era el que més feia, però sí que, per exemple, això, vull dir que en l'època Zaplana hi havia l'ordre expressa de que no se podia gravar pel fil esquerre, però després hi ha gent que jo, en fi, per amistats amb gent hi ha gent que està malalta, per exemple, Rubalcaba és una persona que estava malalta. Rubalcaba podia tocar pel mòbil directament a Àngels Barceló una nit d'això si considerava que era una notícia que s'estava donant en directe no li agradava. I Rubalcaba, secretari autonòmic, secretari general del PSOE i fins i tot vicepresident del govern, i tocava directament a la persona que en aquest moment estava davant del micro fent la crònica. D'estos n'hi ha un fum de gent que realment es pensen que els periodistes són el seu braç articulat. El govern del Partit Popular, per exemple, ha fet política amb la llengua, sent inclòs que la unitat lingüística està provada de forma filològica i històrica. Per què aposteu per terres lliures de transgènics quan hi ha consens de l'OMS i de la comunitat científica?
No hi ha unanimitat en la comunitat científica, al contrari, no? Vull dir, hi ha gent que ho defensa d'una manera molt aferrissada i que jo, a més, crec que en molts casos, darrere d'aquesta gent que ho defensa d'una manera aferrissada, hi ha també, des del meu punt de vista, grans interessos econòmics de multinacionals que podem identificar-los amb Monsanto, per exemple, i crec que seria una bona referència. Per tant, no hi ha unanimitat i molts dels informes i molts dels estudis van molt condicionats per aquestes qüestions. I després jo crec que hi ha una altra qüestió que és el tema del principi de precaució, és a dir, quan no hem sigut capaços de garantir d'una manera absolutament fefaent que tot el que és els transgènics no pot tindre repercussions en la salut de la gent, jo crec que hi ha un principi de precaució que és que tal com estan les coses en aquests moments se li ha de posar fre i continuar en tot cas pensant que hi ha una possibilitat, però que jo crec que no s'ha d'apostar per això. I la segona qüestió és tot el perill que té el que podríem dir el patent de totes les patents de llavors que puguen acabar deixant en mans de 4 grans multinacionals tot el que té pràcticament diríem que l'agricultura mundial. Cert és que en la situació en la que estem ara, l'agricultura mundial o la gent que d'alguna manera podria patir este monopoli en les patents ja les està passant prou putes, com està passant amb tota Àfrica subsahariana o tot això. Però jo crec que això seria, diguem que, agreujar encara més el problema. I tinc la sensació que en aquests moments les solucions no passen per això, sinó que passen per un model econòmic i agrícola diferent, per un model de vida més sostenible i diferent, i en aquesta línia apostar per una qüestió que és fonamental, que és intentar en el que siga possible modificar o matisar tot el que és el canvi climàtic, que jo crec que està afectant molt a tota la qüestió agrícola. Jo crec que apostar per això, a mi em pareix que si darrere de les investigacions en els transgènics no hi hagueren aquestes grans empreses industrials internacionals, jo crec que no estaríem plantejat aquest debat, perquè el camp en el que estem és immens. A mi el que m'agradaria és separar la part econòmica de la problemàtica, que penso que si es podria solucionar fàcilment simplement posar subvencions públiques, t'evitaries la participació i la possible malversació d'interessos de companyies econòmiques. I te parlo un poc en coneixement de causa de científica, sempre un poc apartada de la política en aquest sentit, no sé, hi ha un poc d'alarmisme. Se te puc posar l'exemple, tota la insulina que nosaltres prenem és transgènica, vull dir, sí que hi ha consens científic respecte a la inocuïtat dels transgènics en la salut, en això sí que hi ha. En algunes coses, sí. I el fet és que la investigació científica està avançant cap a aquesta vertiente. Així que la comunitat es sent un poc apartada, un poc com deixada a la deriva per les subvencions públiques perquè tenen por d'apostar per elles, saps? Jo crec que el camp de la investigació és ampli, hi ha marges grans per investigar sobre coses relacionades amb transgènics, però no lligades estrictament a l'agricultura. A mi em pareix que en aquests moments jo no ho considero una prioritat, a mi em pareix que hi ha uns marges molt grans per tal de ser capaços de posar en peu una agricultura que pugui satisfer les necessitats vitals de la població sense necessitat d'entrar en això. Jo crec que jo aplicaria ahir el del principi de precaució i jo crec que continuar investigant. I és de veres que la investigació està, no sé com ho has dit tu, se sent maltractada, no sé com ho has dit, però jo no crec que siga tant la investigació només de transgènics, sinó que jo crec que pot haver un consens ampli en quant a la investigació que se senta maltractada per la falta, no tant de subvencions com d'inversió, perquè sobre investigació jo no parlaria de subvencions, sinó parlaria d'inversió, perquè en aquests moments venim o estem immersos en una crisi que jo crec que no és tant una crisi com
com l'estafa d'haver posat les prioritats en una cosa quan toca una altra. Vale, Paula. La Televisió Valenciana és una preocupació de la societat valenciana? I en la mesura que tu tens un producte inútil, quan no el tens, quan deixes de tindre-lo, doncs home, en molt en falta no la tires, és a dir, si tu veus una Coca-Cola que és molt roïn i un dia te la lleven, tu no la vas a trobar en falta, o si veus un vi que és molt roïn i un dia te'l lleven, no el vas a trobar a faltar. I jo crec que aquesta és la situació, però jo també crec que des del poder públic, des de la gent que estudia, des de les universitats, però també des de la gent que estudieu i tot això, jo crec que s'ha de fer per egoisme, diguem-ho així, perquè jo crec que moltes de les coses nobles també es basen en l'egoisme, ben entès, diguem-ho així, i també per responsabilitat democràtica, que és que jo crec que vosaltres també, tots hem de ser agents d'això, hem de ser agents d'explicar-li a la gent que sense allò que diuen, sense periodisme no hi ha democràcia, però que no ens enganyem també, vull dir, a qualsevol cosa no se li pot dir periodisme. Jo quan veig determinades tertúlies en la tele i veig que hi ha gent que en nom del periodisme defensa determinades coses, a mi això no em serveix, perquè el que fa moltíssima de la gent en nom del periodisme no té res que veure amb el periodisme. Per tant, és de veres, sense periodisme no hi ha democràcia, però també és de veres que sense un mínim d'ètica i d'autoexigència no hi ha periodisme. Però des d'aquesta perspectiva a la gent se li haurà d'explicar que el País Valencià tindrà dificultats ara, el pols sobre el finançament. Jo ahir, quan Ximo Puig anava a la reunió amb Rajoy, i eixia, i només que li preguntaven de Catalunya, a mi Catalunya em pareix un tema fonamental, importantíssim, en l'estat espanyol en aquests moments, em pareix que és un repte molt interessant i una qüestió que està molt bé, que l'estem vivint nosaltres ara, i que això serà una cosa que segurament eixirà en llibres d'història, i nosaltres ho hem viscut en primera persona, Bueno, està molt bé, però quan a Ximo Puig li preguntaven ahir sobre això, jo m'haguera negat a contestar això, perquè vull dir, tu vas allí en nom de la presidència de la Generalitat a discutir que necessites un model de finançament diferent perquè no pot ser que tu, comunitat pobra, estigues aportant a l'Estat com si fos una comunitat rica i quan ixes el que et pregunten és sobre Catalunya. Doncs mira, és que m'és igual Catalunya. Però és que per això tu has de tindre un entramat social en el teu país que siga dens, que siga fort. I crec que això és en el que la televisió pública, els mitjans públics en general, els mitjans en general, però és que jo no m'enfio dels mitjans privats, és a dir, jo crec que el dret a la informació no pot quedar en mans del mercat, igual que no pot quedar la sanitat, igual que no pot quedar l'educació, el qual no vol dir que no hi hagi escoles privades o hospitals privats, clar que hi ha d'haver mitjans privats, però crec que això ha de ser, i per això jo crec que hem de fer un esforç molt gran per dir-li a la gent que encara que vostè no ho sàpiga, vostè necessita, per millorar com a ciutadà, perquè la seva filla tinga millors escoles, perquè la seva iaia tinga millors dispensaris, per tot això vostè necessita una televisió pública. Encara que parega que si penses en Canal 9 dius jo, per això ho necessite, si és al contrari, si això era el que servia per amagar totes les meves necessitats, doncs ho hem de fer d'una altra manera. I per ampliar un poc més l'espectre de la televisió pública, que no és únicament informació, és també servei públic. Els meus fills, que tenen ara 13 i 9 anys, han crescut pràcticament sense veure programes infantils adreçats a ells en la llengua que els seus pares hem triat, entre altres coses, per a que s'escolaritzen. Això és una desgràcia irrecuperable, però ho dic per el que plantejaves tu de la demanda. N'hi ha també un sector de famílies que no podem, per no poder, no podem ni connectar-nos a una altra televisió que parli la mateixa llengua, perquè això ens ho han impedit. Això és un dèficit que serà impossible de resoldre, però bueno, perdoneu. Àngela. Els mitjans actuals no són com a referents per a la nova RTBB, entonces, pues, bueno, m'ha quedat parat per fer que, encara que a lo millor s'estan equivocant, estan aguantant el que és el tiro del periodisme ara. Entonces, volia preguntar-te si s'havia pensat alguna cosa sobre què és allò nou que oferiria RTBB i que no ofereixen aquests mitjans. La referència no podran ser aquestes televisions locals que estan funcionant, Mediterráneos Televisiones, Levantes Televisiones, vale, fora. La referència són les ràdios
que pràcticament no tenen desconnexions valencianes i que pràcticament no hi ha res d'informació d'això, i que, en fi, i que lo més rumbós vendrien a ser los locos por Valencia estos que fan a les 12 del migdia en la SER, jo crec que no, arrumbat. I després els mitjans de comunicació escrits, bueno, per on comencem? Vull dir, la referència quina pot ser? Levante? Vull dir, Levante és la millor referència? Doncs home, a mi em pareix que bé, que està bé, que és un mitjà privat que treballa amb dignitat i que jo no diria que és un mitjà tòxic ni molt menys, d'altres sí que ho diria, però no diria que és un mitjà tòxic, però a mi em pareix que no és un mitjà exemplar, no? Vull dir que jo crec que s'ha de fer una aposta informativa de debat i d'intentar tindre una visió de cap on vol anar el país i de com tu pots, de tindre un model de país, no? I de ser capaç de generar un debat ampli en relació al model de país que tu vols, que jo crec que això Levante no ho dona, no? Vull dir que, en fi, és que no vull analitzar tampoc ara Levante perquè no és el meu paper i perquè, a més, alguna vegada en les meves noves responsabilitats he fet coses d'estes en alguna roda de premsa, he fet alguna puntada i m'han pegat unes hòsties que no veges, no? Perquè, clar, els periodistes en això sí que a ningú li agrada que li diguin que ho fa mal, no? Però, en fi, jo crec que no és, jo crec que nosaltres hem de posar el llistó molt més alt. No vaig a dir-te el tòpic eixe de la BBC, no vaig a dir-te-lo, però per ahí. Carla. Dones per sentat que no vas a recuperar la teva carrera com a periodista, però no creus que per algú que vulgui seguir dedicant-se al periodisme o vulgui començar a emprendre, no creus que és perjudicial vincular-se a un partit polític determinat? No pot minvar això un poc la seva credibilitat? Sí, vaig estar en un tribunal d'oposicions en Canal 9 perquè Comissions Obreres va decidir que el seu representant en aquest tribunal d'oposicions fora un membre del comitè de redacció i van dir, bueno, doncs posa't tu, no? I jo vaig estar en un tribunal d'oposició. El vaig deixar a mitges, vaig abandonar i vaig fer una nota pública i vaig fer una espècie de, en fi, un comunicat públic explicant per què ho deixava, perquè allò era un berenar de negres, i perdoneu-me l'expressió racista, no? Però era un desacato, jo no he vist una cosa pareguda. Clar, tu saps com són les oposicions vistes des de fora, però des de dins, com les fàbriques de Frankfurt, que són molt pitjors del que pareix. Tu veus el Frankfurt i dius, això com estarà fet? Si entres en la fàbrica encara és pitjor del que et pots imaginar. En les oposicions passava un poquet el mateix. Llavors, com que Comissions va fer això, jo vaig aconseguir que Comissions, contra la voluntat dels altres sindicats, denunciara aquestes oposicions. Perquè va passar una cosa molt curiosa, que és que van entrar membres militants d'altres sindicats que estaven representats en el tribunal d'oposició i que no li veien tares al tribunal d'oposició, i l'únic sindicat que no va col·locar a ningú va ser Comissions, perquè havia comès l'error de posar a un destarifat com a representant d'ells. I tot i això Comissions va portar el cas i va denunciar. Llavors jo durant un moment vaig militar en Comissions durant aquest procés, perquè em va aparèixer que jo havia de fer costat a Comissions perquè ells estaven a l'altura en aquest moment. Parlo de la secció sindical de Comissions de la tele, no estic parlant de Comissions. Però jo fins i tot m'he negat sempre a militar en sindicats, perquè a mi em pareix que un periodista, si es creu la professió, no ha de tindre militància política. Jo ho crec. Altra cosa és pensar que el periodista és una espècie de mare de Déu que va per ahí un metre per damunt del nivell de terra i que no se n'entera de les coses i que no, això tampoc és... Però jo crec que la militància sí que s'ha d'evitar. Per això dic jo que en el moment, per això jo vaig fer l'opció de, a la vista del que era Canal 9 fa 2 o 3 anys, jo vaig arribar a la conclusió de que la meva carrera era inútil ja, vull dir que igual s'haguera pensat jo en aquest moment, fa 2 o 3 o 4 anys, que hi podia haver un canvi polític i no sé quantos, doncs igual m'ho haguera replantejat, però, diguem, home de poca fe, vaig pensar que no hi havia res a fer i que la salvació, per dir-ho així, modestament, la salvació del periodisme havia de vindre des de fora i que jo podia ser més útil al periodisme des de fora que des de dins. I en aquest sentit vaig fer aquesta opció, que és la d'eixir-me fora. Bueno, jo crec que sí, que està mal la militància política. Jo crec que sí que es pot ser militant
d'un partit polític i redactor de base de no sé quina secció, però jo també crec que si tu tens una pulsió periodística sèria, tu aspires, has d'aspirar, i crec que no d'una qüestió d'ambició desmesurada i tal, però crec que sí que tu has d'aspirar a ser redactor en cap de política o ser redactor en cap d'internacional o ser cap d'informatius, perquè d'alguna manera tu allí estaràs podent fer més periodisme del que pots fer com a redactor de base. Llavors, si tu aspires a això, i crec que a més és molt noble esperar això, perquè jo crec que si tu ho fas bé vas a ser més útil socialment, el qual no vol dir que com a redactor de base hi ha grans periodistes que no han passat mai de redactors de base, però han fet bé la seva feina. Jo crec que això sí que... Jo particularment, però és una qüestió personal, jo sí que crec que una cosa inhabilita l'altra. Hi hauria informació que perjudicara el teu partit ara, la trauries als mitjans de comunicació? Una de les coses que jo també vull destacar és que quan des de la gent dels treballadors de Canal 9 es diu no, però és que nosaltres no ens podíem resistir a determinades coses perquè això era una heroïcitat, no sé quantos i tal. És de veres que en determinades formes de gent que tenia contractes en precari sí que podien arriscar el seu lloc de treball, no? Però això era una porció insignificant. En realitat, diguem, els col·laboracionistes més estrets eren gent que estava fixe. Per tant, en el pitjor dels casos, a aquests fixes els podia passar el que em passava a mi, que és que podent fer determinades coses, que jo crec que era tampoc gran cosa, però d'una certa responsabilitat, doncs te n'anaves als marges a fer cròniques de hoquei sobre patines, per dir alguna cosa. Però hoquei sobre patines, treballant amb aire condicionat a l'estiu, amb calefacció a l'hivern, en una cadira còmoda i cobrant 1.900 o 1.800 euros nets cada mes per 7 hores i mitja de treball, el qual a mi no em pareix cap heroïcitat. El que jo feia a mi no em pareix cap heroïcitat. Per tant, jo crec que aquest periodisme no era un periodisme massa actiu i el canvi de vida per a mi ha sigut molt important, perquè jo abans, diguem, em podia cultivar, podia llegir, i ara vaig a pijo sacao tot el dia i no tens temps de fer res. Per tant, la vida m'ha canviat molt. Però jo crec que en el fons, i ho vaig dir així també l'any passat quan vaig vindre, la pulsió de fons per a mi és la mateixa. És a dir, jo faig les dues coses amb la mateixa idea d'intentar millorar la meva rajoleta de món que ocupa. És a dir, jo intentava fer un periodisme que no fos embrutar el món, és a dir, que fos en la mesura dels possibles i de les meves possibilitats netejar-lo i tindre-lo més o menys adescentat, i ara des de la Secretaria Autonòmica intento fer el mateix, que és, jo crec que tinc unes creences polítiques, unes creences de coses que s'han de fer, en aquest cas en el sentit del medi ambient, de què s'ha de fer en el tema de residus i com es pot ajudar a la gent, o què es pot fer en el tema del medi natural i com es pot ajudar a la gent, o el tema de l'aigua i com es pot ajudar a la gent, i fer el mateix. Abans ho feia per, d'alguna manera, defendre el seu dret a la informació, i ara ho faig per defendre el dret, per exemple, a un medi ambient saludable o aquestes coses. Per tant, la diferència no és massa gran. I la segona part de la pregunta, que és si tu faries alguna cosa que trata... Clar, jo no ho faria, perquè jo ara no faig periodisme, i per tant no puc denunciar comportaments que siguen, diguem, denunciables del meu govern, perquè jo ara no escric. Ara, tu em dius, si tu com a responsable polític sapigués determinades coses que estan passant i que s'estan fent i que no són presentables, ho diries? Doncs sí, jo sí ho diria. Vull dir, jo, igual que en el seu moment, front a la manipulació informativa, vaig adoptar una posició compromesa, per dir-ho així, jo respecte ara determinades d'aquestes coses també ho faria. Vull dir, jo ja he dit que, per exemple, jo crec que en el tema Canal 9 nosaltres no hem estat a l'altura. El govern no ha estat a l'altura. Igual que, si anem més enllà, per el que deia abans Rafa, del que està passant, jo crec que Compromís està fent molt mal la gestió dels seus pactes de govern de cara a les pròximes eleccions del 20 de desembre. Doncs sí, ho crec. I en la mesura que això ho he escrit, no hi ha articles periodístics, però sí en àmbits, en xarxes,
una de les coses per les quals ho estem fent mal és perquè estem desenfocant la realitat, és a dir, jo crec que realment la gent el que ens va a jutjar és per com fem la gestió política i hauríem de posar tots els ous en la cistella de la gestió política i no les picabaralles estes dels equilibris interns en quant a les llistes electorals. Però això és una realitat que és complexa i que hi ha inèrcies que són molt difícils de parar. Esta plataforma aboga por incluir no solo en la plataforma a Podemos y Compromís, sino otras fuerzas políticas como serían Esquerra Unida del País Valencià e incluso Esquerra Republicana del País Valencià, que es como un partido que sale de la Esquerra Republicana de Cataluña, que aboga claramente por una independencia. Entonces, una plataforma tan amplia, con ideologías que pueden ser progresistas, pero que al fin y al cabo algunos abogan por una unión que va más allá de lo cultural entre lo que sería la Comunidad Valenciana, Baleares y Cataluña, ¿no crees que es una plataforma demasiado amplia, heterogènia, para intentar crear un projecte polític? Sabeu que Compromís són 3 partits, una coalició de 3 partits, un partit gran, que és el Bloc, gran dins de Compromís, si el comparem al PP o al PSOE, però un partit gran que és el Bloc, un partit mitjà, diguem així, mitjà xicotet, que és Iniciativa, però que té un personatge molt potent, que és una persona molt potent, que és Mònica, i els Verds, que som un partit xicotet, i que sóc jo, correcte, i otros. Somos 3, no, som més. I després una quarta pota que és gent de Compromís que són independents. Llavors, això genera que tot el dia s'estan discutint, quan s'han de fer coses s'ha de discutir perquè ahir no es funciona per majories, perquè si es funcionava per majories no hi hauria coalició, perquè el bloc seria majoritari, però clar, és que cadascú aporta el que aporta. Llavors, la filosofia és que les coses no es poden fer, diguem, quantitativament, perquè quantitativament totes les decisions de Compromís serien les decisions del bloc, perquè majoritari, llavors tot es discuteix. I això genera moltes tensions, ralentitza molt tots els processos, però jo particularment crec que ho estem fent bé. És a dir, que al final, a vegades, lentament, amb massa, les executives de Compromís us asseguro que són uns espectacles, perquè hi ha hòsties, però que això no se les acaba ningú. Però jo crec que al final els resultats són bons, perquè s'arriba a acords, i es fan primàries, i les primàries són polèmiques, però al final es fan primàries i es fan d'una manera prou neta, sent capaços de fer equilibris. I en aquests equilibris estem ara. I què passa? Doncs, jo us ho dic en confiança ara, ara sí que vaig a traspassar la ratlla del que hauria de dir, però ho vaig a fer també, que és, el bloc té un component nacionalista potent, diguem-ho així, que particularment jo crec que no és representatiu del que és els nostres vots, és a dir, jo crec que no són representatius dels nostres vots, però orgànicament són molt potents. I quan es plantegen unions amb partits, cometes, espanyols, hi ha aquesta ànima nacionalista del bloc, diguem, se li posen els pèls de punta, i no és fàcil arribar a acords i de cara a la seva militància, tu ets militant del bloc, una cosa així? No. És militant del bloc o així, estic dient una cosa molt... No, tu. Com que t'abraçava la teva companya, dic, a veure si estic dient alguna cosa improcedent. Ho vaig a dir amb el màxim de respecte, que són amics meus, companys meus, dic que no. Però... I llavors, diguem que el bloc li costa això, i per fer això, diguem, no és allò de dir, em fas una proposta? Doncs sí, adelante. No puc dir que sí, perquè haig de, d'alguna manera, satisfer aquesta ànima nacionalista, diguem-ho així, amb el millor dels sentits, vull dir, jo no em considero nacionalista, el que sí em considero és valencianista i tinc ulls en la cara, i veig que parlem idiomes diferents, tot això ho entenc, i el fet diferenciat el tinc molt clar. Nacionalisme és un concepte més rar, més discutible, però, i per ahir es tracta, i ara, el document que tu parles de la plataforma més àmplia, jo crec que té molt de plantejament per tal de missatge intern per dir, anem a veure, Podemos, espanyolistes, però intentem també implicar, encara que siga formalment, perquè
amb tots els respectes, jo crec que això no va, queden hores per veure que no va eixir bé l'assumpte, contraposem Esquerra Republicana per entendre'ns i així queda tot equilibrat i podem fer marxa per arribar on sabem que hem d'arribar, que és a tindre un bon resultat en les estatals, que vinguen d'alguna manera a consolidar les tasques de govern que estem fent en els ajuntaments i en la Generalitat i que vinguen a posar-nos en una igualtat de condicions amb el PSOE, perquè tots som conscients que si nosaltres anem a les eleccions generals i el PSOE ens triplica en vot, quan ara en les últimes autonòmiques estàvem a només 50.000 vots, si per culpa que la gent vota en clau espanyola, diguem-ho així, i no en clau valenciana, el PSPB ens triplica en vots, això en els equilibris interns del govern, igual és difícil d'explicar-ho, però jo us asseguro que en els equilibris interns, en el dia a dia, en les negociacions, aquestes coses no són gratis i nosaltres quedaríem molt afeblits. Llavors, tots sabem que hem d'anar a un resultat electoral que li puga plantar cara al PSOE. És a dir, si nosaltres fórem la primera força de l'esquerra gràcies al pacte amb Podemos i amb Esquerra Unida i amb qui siga, hem d'anar ahí i això ho sabem tots, però al mateix temps s'ha d'intentar, salvar la cara interna i un poquet s'explica per això. Jo crec que al final això no va eixir i el pacte que jo espero que sí que es faci, no ho tinc, no ho sé segur, serà un pacte prou reduït, Y en esta clase son Juans, aldeanos, friquis, que ens agrada saber com parlen 20 quilòmetres més per acá baix, conèixer les tradicions o les coses que facin, encara que siguin coses banals, però que ens agrada. Gent de Cantàbria, qui li havia dit una caixa de sardines, era més important que l'oferta que el document de Ximo Puig de Claro, es que eso es... Estava al mateix nivell d'importància que el finançament de la cultura. Sí, sí. És un drama. Un moment, Arturo, un moment. Així, en Manxa sí que es veu prou consens en aquest tema de que és una prioritat absoluta per a demanar a Madrid, però en el cas que, per exemple, Compromís per a aquest pacte amb Podem de cara a fer un grup parlamentari i tot això, no s'espereu que potser la plataforma estatal de Podemos vos traïsca en aquest sentit? Va recolzar aquesta proposta, igual que la part estatal del PSOE, que de moment s'ha negat? I jo crec que nosaltres no tenim moltes opcions, és a dir, així, el futur govern després del 20 de desembre sabem que no serà, o sí, però quasi segur que no serà un govern de majoria absoluta del Partit Popular. A partir d'ahí, què pot ser? Pot ser un govern de Partit Popular i Ciutadans. Vull dir, en fi, Ciutadans és una força emergent, no m'estranya. Vull dir, només has de llegir El País. Només has de llegir El País, que apareix l'òrgan oficial de Ciutadans. El País. Bé, una altra possibilitat és que siga el PSOE amb Ciutadans. Bueno, una altra possibilitat. I l'altra possibilitat és que siga el PSOE amb Podemos. Una possibilitat que pareix molt remota perquè se suposa que Podemos està en caiguda lliure, bla, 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 bla. Jo també crec que hi ha profecies autocomplides, és a dir, és de veres que portem tants mesos pegant-li a Podemos i tants mesos denunciant a Podemos que només que haguem fet una quarta part amb Ciutadans i hi havia, diguem, matèria per entrar-los, segurament hagueren estat prou pitjor que Podemos, no? Perquè el cas Monedero al costat de determinats casos que hi ha al voltant de gent que està en Ciutadans i tot això seria més que discutible. Jo ahir en la SER escoltava que deia esta es la propuesta que ha fet Podemos de tal, vamos a poner ahora, vamos a analizar esta última propuesta de Podemos de cara a las elecciones del 20D con lo que decía antes de las europeas de l'any. Diu, coño, ¿y por qué no agarrem lo que dice Ciudadanos con todo lo que ha hecho durant 2 legislatures i mitja en el Parlament de Catalunya? Perquè això no ho fa ningú. Per què ningú analitza el que ha fet Ciutadans? Per tant, que Podemos estigui en caiguda lliure, segons les enquestes, perquè després les enquestes són una cosa i la gent té la puta mania de votar i resulta que no s'ajusta a les enquestes, que tu dius, hòstia, quina mania, no? Per tant, ja veurem. Jo el que crec és que nosaltres tenim una possibilitat molt potent de si som capaços de crear un grup parlamentari propi valencià,
buscar la fórmula, i la fórmula està juntament amb la gent de Podemos País Valencià, podem ser decisius en aquest sentit i podem tindre una capacitat d'influència per a que Podemos, diguem, Podemos Jaén, Podemos Palencia, Podemos Albacete, no, d'alguna manera, tire cap a ells per dir aquestes perifèries que tant demanen no els hi donem. Jo crec que això seria difícil, jo crec que en el que és esta esquerra perifèrica que es pot formar al voltant de Podemos, que seria des de les Adas Colaus, els Més per Mallorca, els Compromisos, les Marees de Galícia, les Juntes d'Aragó i tot això, jo crec que allà es pot formar això que si és potent pot vindre no només pel tema del País Valencià, sinó per tot el que és la perifèria, per posar en peu un altre model territorial d'Espanya, que jo crec que, jo quan els dic als meus amics independentistes de Catalunya, que els dic, bueno, anem a intentar fer una Espanya en la que vosaltres estigueu a gust, i em diuen, ja no, s'ha acabat, arribeu tard, ja no volem res de vosaltres, no sé què, no sé quantos, hòstia puta, vull dir, espera't, home, tranquil, bueno, jo crec que encara, tot i que els meus amics diguen que no, crec que encara se'ls pot convèncer i crec que el finançament és una de les parts que pot ser el que tu dius que hi ha este perill, doncs sí que crec que hi ha este perill, però és que, vull dir, així qui no s'arrisca no guanya. A treballar en Canal 9, què et va suposar quan te canviaren a la secció de ports? Estigueres conforme per aquesta comoditat que parles? Van contractar a 53 persones, i llavors em van despedir a no sé quantes que estaven en contractes i els que estaven fixos ens van repartir, diguem, en tasques subalternes, en el meu cas provisionalment, i cadascú va anar així, Allí vam cometre un error no personal, perquè una persona sola no accepta el trasllat. T'estic dient que te'n vagis a esports, és que no hi ha alternativa, no hi ha alternativa. Això és com si Messi el posares de porter. Bueno, ja, però si l'entrenador li diu a Messi que es posa de porter, i poquet això és el mateix, és a dir, a tu et posaven en un lloc i tu no tenies més alternativa que posar-te, perquè era la persona que manava sobre tu i, per tant, en aquest sentit, cadascú anava on es posava. En el nostre fallo, perquè allò va ser el germen de, diguem, en fi, ja hi havia lío, però allò va ser un poc la consolidació de la desvertebració de la redacció. Jo crec que allí nosaltres ens vam equivocar perquè allí encara estàvem lo suficientment cohesionats com per haver-nos plantat. Allí encara estàvem cohesionats per haver-nos plantat junt amb els sindicats, tot i que eren moments d'estos de lo que hi ha, dels vaixells anant per ací, dels Fórmules 1 i tu denunciaves coses. És a dir, us vaig posar un altre exemple. Quan venia Iñaki Gabilondo a entrevistar a Zaplana, que això que venen a províncies, els de l'ASER, venia Iñaki Gabilondo, en fi, que va fer pipí i fa colònia, Doncs quan venia Gabilondo nosaltres la tiborràvem, i quan dic nosaltres ho dic amb coneixement de causa perquè el nosaltres era jo, la tiborràvem a documentació de tot el que estava passant, de tot el que tal, i li deien, per favor, fes-li una pregunta sobre això a Zaplana, fes-n'hi una només, i tu, jo, és que més, com que van ser 4 o 5 vegades entrevistes d'esta, et posaves al costat de la ràdio a escoltar l'entrevista de Gabilondo i pensava, ara vindrà la pregunta, ara vindrà. Y el gran Gabilondo, el que el día del tancament va fer aquella perorata de què habremos hecho mal los periodistas, bla, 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 no li feia cap pregunta. Anava a dir una animalada, però diguem que en lloc de fer aquestes preguntes li passava la mà per l'esquena, anava a dir una altra cosa, però li passava la mà per l'esquena. I mireu si li passava la mà per l'esquena, que en l'informatiu de Canal 9 del migdia, això era al matí, posaven el tall de veu de l'entrevista de Gabilondo a Zaplana, però és que no només posaven la resposta de Zaplana, sinó que posaven la pregunta de Gabilondo perquè ja era la hòstia, i per Gabilondo le preguntaba, señor Zaplana, ¿cómo en medio de la crisis de relaciones entre el PP y los sindicatos, usted consigue aquí, en la Comunidad Valenciana, que los sindicatos le firmen los pactos bianuales de tal y de cuáles, no sé cuántos? I clar, tu et quedaves allà escoltant la ràdio i me caguen la mare que ha parit a Iñaki Gabilondo, Bueno, i llavors, vull dir que aquesta era la situació en la que estàvem, vull dir que és que també no s'ha de perdre de vista això, Llavors, tu acceptes i saps que no tens altre remei. El problema és que nosaltres segurament ens hauríem d'haver plantat i no haver acceptat en conjunt, dir, no, perdona, com anem a posar a gent experta? Vull dir, jo, per exemple, havia fet 500 notícies sobre ETA, per dir alguna cosa, 500, havia estat en el País Basc no sé quantes vegades,
bueno, com collons tu vas a malbaratar el capital, i no seria gran cosa jo com a periodista, però joder, tenia una experiència, com vas a malbaratar això a fer cròniques de hockey sobre patines i a posar un tio allí que no sabia si ETA s'escrivia con H o sin H, m'entens? Vull dir, bueno, doncs això és el que estava passant, però per què passava això? Perquè a ells els importava una merda la notícia sobre ETA. Ells el que els interessava és que la inauguració de Zaplana de Terra Mítica fora un esdeveniment internacional quan el que era una merda pinxant un palo que s'ha demostrat que anava a costar-nos més diners. Si algú encara no ha acabat de perfilar o de tancar el seu treball, pot fer una excursió per internet i buscar algun d'aquests informes perquè us assegure que vos sorprendran i sobretot vos seran molt útils per a aquesta feina. Res més, agrair-li de nou que hagi vingut, que hagi fet aquest parèntesi absolutament desinteressat en la seva agenda, sé que li ha costat, però al final ho hem aconseguit. Gràcies, Julià.